l'economia, la producció d'aliments, l'aigua de dolça, etc. Però al costat hi ha el futur, que és un nen amb un globus de la Terra. Sí, tot això creix, però la Terra no ha crescut ni un pèl. I la clau està que moltes vegades ens oblidem que tenim un planeta finit.